Ei, què passa, troneres? Aquest vídeo ha estat gràcies al Radioclub dels Celtans, a 3, Romeo, Charlie, Papa, i en especial al Eco Alpha 3, Delta, Eco, Eco, en Jaume, que ha fet un vídeo ja editat i buscar tota la informació en arxius antics del Radioclub de Cerdanya i ha fet un fantàstic treball. Jo només he enrenjat una mica perquè sigui més fluid al sistema de YouTube. 73 cordials, deixeu un m'agrada si creieu que s'ho mereix, i al final hi ha una petita reflexió, al final del vídeo una petita reflexió. Espero que us agradi, 73 cordials. Thank you.
hem arribat al final del vídeo i, com havia promès, una reflexió. Doncs la reflexió és la següent. He sentit moltes vegades l'expressió de que hi ha massa radioclubs a Catalunya. Doncs jo estic d'acord que n'hi hagi molts, i quan més millor. En cada comarca en tindria que haver un. Si totes les comarques en tinguessin un com aquest radioclub, que ha tingut tota aquesta feinada que s'ha vist aquí en aquest vídeo, doncs, i a més amb la poca densitat poblacional que té, tenen molta feina feta. I hi ha altres radioclubs d'altres comarques que també estan fent molt, molt bona feina, que també estic col·laborant quan hi puc, com és el Radioclub del Vallès, el Radioclub Baeix, que representa el Berguedà, el Tarragonès, el Solsonès, la Vall del Bisaure, que dona cobertura al que és a la comarca d'Osona. Doncs si totes les comarques tinguessin un radioclub com aquest, també m'he deixat el Pallars, hi ha molts radioclubs comarcals. Doncs després ja s'espavilaran entre ells a federar-se o fer una mancomunitat, qualsevol història per ajuntar-se amb esforços, però si n'hi hagués a cada comarca radioclubs com ara aquests que he nombrat i d'altres que n'hi han, doncs es faria molta feina, cada setmana hi haurien activitats, si es repartís entre tot. Vinga, 73 cordials, espero que us hagi agradat.